Benvinguts a l'última edició d'aquesta temporada de Perfils. Per al programa d'avui hem anat fins a Canovelles per entrevistar a una francesina. Ella és Anna Riera. Treballa a l'escola Montserrat Montero, però quan plega, el que més li agrada fer és córrer. Fa pocs dies ha assolit un repte important, fer 12 maratons en 12 mesos, i ho ha fet pujant al podi en gairebé totes elles. L'Anna Riera ens ha explicat aquesta experiència que ha aconseguit amb el suport del seu club, el Club d'Atletisme de Canovelles. Avui hem vingut a Canovelles a veure't perquè ens expliquessis una mica aquesta fita que has aconseguit de 12 maratons en 12 mesos. Explica'm una mica d'on et va sortir la idea de fer-ho. Mira, la idea va sortir amb la meva parella, el Juli i jo, que ja porto 18 anys corrent, no? I sí, vaig començar així una miqueta a nivell popular, així anava fent, i clar, moltes curses ja les repeteixes. Sí que et motiven, perquè sempre és una motivació el competir, no? Però ja com que volíem buscar alguna cosa diferent, no? I la distància de marató, a mi m'agrada molt, els 42 quilòmetres, jo els hi tinc molt de carinyo, per tot el que implica, és molta superació. I llavors vam pensar, si li va córrer ell més que a mi, diu, i per què no fas 12 maratons en 12 mesos? Dic, ostres, 12 maratons en 12 mesos? Diu, bueno, no ho sé, plantegem-ho, parlem amb Alfonso, l'entrenador, i a veure què ens diu, no? I jo pensava, li direm això i em dirà, bueno, què passa aquí? Sí, alguna cosa semblant. I no, va, la primera seva, la cara que va fer, jo encara la tinc gravada. I va dir, ah, doncs, ho va com allò, dic, doncs ho valorem, ho estudiem, ho fem amb cap, amb una preparació per no lesionar-te i poder complir això que vols. I va començar així. I després vam fer un planning de totes les maratons on podíem, més o menys, les més properes, les que no ens han sigut properes perquè no n'hi havia cap, doncs, preparar-les. I va sortir com un repte personal, una cosa molt personal, molt, però com una cosa molt meva. Però que al final ha sigut una cosa molt compartida, sobretot per companys i del que el club, el tros d'equip que estic jo, ha acabat sent tot el club. L'última marató estava tot el club i això per mi va ser molt important. Perquè justament l'última va ser aquí a Canovelles, no? Sí, i va ser una marató que no me l'esperava. O sigui, va ser una proposta i m'agradaria que fos el club l'última, perquè sí que hi havia algun altre per anar, però a mi em feia il·lusió aquí, els meus companys d'aquí, i resulta que va ser una marató molt familiar, però molt entranyable, i sobretot les últimes voltes amb tots els companys. L'entrenador va fer, bueno, va muntar la primera marató per a Lleus de Canovelles i ho va fer molt bé, o sigui, no faltava cap detall. Va ser una cosa molt personal, perquè quasi una persona que feia la marató sencera i els altres feien relleus, però no va faltar res, ni que ens faltés aigua, refrescants, l'alimentació molt bé i l'animació. Era molt familiar, va ser molt maco, molt. Tu estàs molt acostumada a creuar la meta, però en aquesta meta com et vas sentir quan la vas creuar? Molt emocionada. A més, estava el meu fill, la meva mare, aquesta va ser molt entranyable, i tots els companys esperant-me, aplaudint, i allò que quan acabes, clar, tots s'estan mirant, aplaudint, i jo molt nerviosa. És, bueno, aconseguir un repte i et quedes, ostres, ho he fet. Que podia haver passat moltes coses, perquè quan vam començar sempre dèiem, ostres, és que em lesiono, i perquè és molt, a veure, és una distància llarga i és probable que et passi. Arriscar-te a fer-te 12, bueno, físicament me la jugava, i més ja amb una edat, no? I quan acabes me'ls mirava tots, mirava el Juli també, me'ls mirava tots i deia, ostres, ho he fet. I en aquests 12 mesos, hi ha hagut algun moment en què hagis pensat que no ho aconseguiries? No. El que passa és que sí que se m'han ajuntat dues vegades, dues maratons seguides, o sigui, un cap de setmana una i l'altre una altra, que pensava, buah, si ara potser sí que em faig mal. I va, no ho faig, me la jugo. I la feia. I pensava, bueno, ara descansaré tres setmanes, em toca l'altra, no? Però bé, no he pensat a cap moment. Sempre dic que em costaria, patiria les últimes, com la de Canovelles, que amb una calor impressionant, i que les últimes ja no serien les marques de les primeres, però molta il·lusió en acabar-les, moltes. I en molts moments durant les maratons sí que alguna he pensat, ostres, és que ara aquesta
no puc parar, no puc parar. I pensava en el club, sobretot pensava, no, Alfonso, pensava, no, he d'acabar. Company, jo quan acabi, és que he d'acabar-la. I no he pensat en cap moment, I físicament com et prepares? Parlant amb l'entrenador, jo fins ara seguia els entrenaments amb l'equip, però clar, ells fan més ara entrenaments de velocitat, i jo en marató velocitat no podia fer. Llavors sí que algun dia anava amb ells, però ja tenia una preparació ja específica per mi. Molt abdominal, també, i també, no sé, sempre córrer, no, també bicicleta, fer peses, una miqueta... És algun entrenament una miqueta sacrificat, però com tots, Però aquestes vegades et fan ser sèries llargues, que són... A més, les fas a vegades tu sola, perquè nadie se preparava en aquell moment per una marató, no? Però amb tantes ganes que jo quan hi acabava dic, ui, ja estic, no? Dic que sí que són entrenos diferents. I has d'estar molt... L'alimentació també una miqueta, forçar-te. Jo no soc de molt menjar, però sí que he intentat menjar més i millor. I psicològicament t'has de preparar d'alguna manera per afrontar aquestes curses? Amb tranquil·litat. Jo, tranquil·litat. També m'ha ajudat el meu fill que... Doncs, bueno, jo li explicava el projecte, ell ja té 18 anys, però m'ha permès marxar alguna marató fora. Quan jo tenia, jo sé, la feina a vegades doncs, acabes més cansat, menys, doncs... Jo dic, ai, Arnau, aquesta no sé si acabaré, Mama, que sí, que estàs en el projecte, no sé què. I psicològicament m'han ajudat molta gent. A la feina també m'han posat fàcil. La meva directora, la meva gerent, tota l'escola també sabia el projecte i també s'ha implicat una miqueta, que també els hi feia molta il·lusió. Acabava que feia il·lusió a molta gent. I clar, jo era un projecte personal, però que s'ha convertit que li feia il·lusió a molta gent. I també et fa feliç, perquè, ostres, he acabat el diumenge aquí, a Canovelles, era, ostres, molt, que venia gent a felicitar-me expressament. I per mi això és molt important, sí. Anem a fer una mirada enrere. Com vas començar a córrer, Anna? Jo sempre m'ha agradat l'esport, però bueno, allò que a ma mare, jo quan era petita, li deia, és que vull fer esport, que és que m'agrada. No, si cas, els meus germans, que eren, bueno, eren nois, no ells... Bueno, quan ja vaig tenir una miqueta ja... Quan va néixer el meu fill, jo ja havia fet pes, havia fet culturisme una miqueta... Sempre anava a l'esport, no? Però quan va néixer el meu fill vaig dir, ara vull córrer, ara sí. I bueno, farà 19, doncs porto 19 anys. Però molts anys pel meu... O sigui, jo sola. Anava pel carrer, pel meu barri... Quan vaig venir a viure aquí a les Franqueses, doncs pels voltants, Marata, que hi ha... Bueno, hi ha boscos molt macos, pistes molt maques per córrer. I després, amb un sopar, farà 3 anys, vaig coincidir amb l'Alfonso i em va dir per què no tens un club o per què no vens a córrer amb nosaltres. I com és que, clar, jo sóc popular, que jo no... Diu, va, provo, si no t'agrada, doncs ho deixes. I vaig començar amb ells, amb un grup de nois, precisament, i m'han tractat com un atleta més. Mai m'he sentit la mujer atleta. No, com un atleta més, Vull dir, hi havia sèries que, bueno... No, l'has de fer igual o intentar fer-les, i això a mi m'ha ajudat moltíssim, m'han tractat molt bé. Sí, això et volia preguntar, això de ser dona i esportista, en algun moment has sentit alguna mena de discriminació? Mai. Jo a l'equip que estic, ja et dic, precisament tots són nois, molt més joves que jo, jo sóc la més gran a sobre, mai. I mira que a vegades han vingut a entrenar temporades nois més joves i mai, però és que jo al contrari, em sento molt, molt valorada. Que corro menys que ells, que jo penso que corro menys que vosaltres, però bueno, em sento molt valorada. I a nivell competitiu, quan estàs en curses, maratons i així, jo em sento molt més ben tractada, sobretot en maratons. La gent et tracta per ser dona... Encara ho valoren més, potser. Sí, o sigui, jo em sento privilegiada, que a vegades vas amb algú al costat i diu, i nosaltres què, no?, si són homes, i nosaltres què, no ens animeu, doncs... I he anat, per totes, bueno, aquesta temporada, per diversos llocs d'Espanya, i et sents, et tracten molt bé per ser dona, molt. Estic molt contenta. De fet, els últims anys hi ha moltíssima més gent que ha començat a córrer i també moltes més dones, no? Jo suposo que fa 18 anys encara estaves més sola que no pas ara. Exacte. Jo quan vaig començar, sí que vaig començar amb un equip de les Franqueses i també tot eren nois. I sí, et sents, però clar, tenen uns altres objectius de velocitat i tal. Jo, clar, no... Sí que encaixava, però penses... Clar, ells tenen uns altres objectius. I ja està, però ser dona ara, i moltes dones demanen consell, que això a mi també m'agrada, penso, jo tampoc en sé molt, no? Però allò que intentes, doncs, bueno, si et fan preguntes, escoltar-les i del poc que sé jo aconsellar, la veritat. I ahir mateix vaig anar una estona a la piscina de les Franqueses a relaxar-me, que havia fet l'última cursa de temporada, com aquell qui diu, i s'acosta un noi, no? Dic, hola, jo us aconsellic, dic, ai sí, he aconseguit el repte, i em va demanar consells per començar a fer una marató. Què tenia que fer? Clar, et sents... Bueno, jo no en sé molt, puc dir la meva experiència, però...
i no escoltant els consells que podies donar-li i això, no? I a mi això fa molt feliç. Quins són els primers consells que li dones a algú que potser no ha corregut mai i que es vol iniciar en aquest esport? Doncs començar amb molta calma i aconsellat una miqueta, tant a nivell de, sobretot, ja començant per unes bones sabatilles i els objectius que vol tenir, si és per passar-s'ho bé, si és per arribar a ser una miqueta a nivell competitiu, una miqueta els objectius que ell vol tenir, però tenir-ne. I per sentir-se bé, doncs, també pots córrer per sentir-te bé, perquè és una manera, bueno, et sents molt, molt bé, però una miqueta aconsellat. Perquè a vegades, sobretot aquestes curses, que ara se sent moltes coses, no? Que van a fer curses o es fan curses i has d'anar una miqueta amb prudència, perquè poden passar moltes coses. A nosaltres també, a mi també, no? Allò que penso, sempre vas amb por, perquè veus moltes coses. Sobretot a les maratons veus moltes coses. Gent que ho deixa, gent que es fa mal, quan acaben malament, i això també, prudència. No començar allà, vinga, ja la primera cursa, una miqueta en calma, perquè tens temps. Jo sóc gran i encara penso que, bueno, també puc fer coses, i vaig començar gran, vull dir que també això anima. Jo la gent que comença, doncs què, jo vaig començar als 30, quan va néixer el meu fill, i bueno, em faré 50 i encara vull fer coses. Quines són les coses que vols fer? Quin és el proper repte o objectiu que t'has marcat? Hem d'estar parlant aquests dies, ja quan s'acaba el final, vaig pensar, i ara què? No? I, pues, sobretot a cos de resistència. Velocitat a mi costa, però hi ha tres coses que ens agradarien. Si pot ser, com diem tot, quan es comença, si pot ser, la il·lusió està. Si no, hi ha un campionat de marató d'aquí d'Europa l'any que ve, que igual pues, pots fer, encara que no puguis fer moltíssim, però bueno, estan allà. No? Després, a veure si arriscar-me a fer alguna prova d'un campionat de 100 quilòmetres de veterans, que això ja són distàncies molt llargues, amb una bona preparació. I després hi ha una ascensió a Granada, d'una muntanya més alta, el que es diu el Veleta, que és 50 quilòmetres d'ascensió corrent per asfalt. I això, doncs, bueno, són tres objectius que igual, mira, no sé, però són... Quan comences temporada has de tenir com una il·lusió, no? I aquestes són tres coses molt dures, però intentarem, allò parlant-ne, no?, l'altre dia, de fer un bon entrenament. I si no es pot, es deixa i es fa. O millorar marques de maratons que he fet, que l'hagi fet algunes malalta, i dir, aquesta he de venir a repetir-la. T'ha quedat l'espineta clavada. Sí, n'hi ha dos o tres que no estava bé. Una estava malalta, l'altra... Allò que no estava pendent de beure més aigua i vaig acabar malament, l'acabes, però uix, podria haver fet millor. I aquestes tres coses també... És que allò dic, va, aquesta Pamplona també m'agradaria repetir-la, que vaig anar la setmana, bueno, fa dues setmanes, i també em vaig quedar amb el regust, no?, de dir, doncs aquesta l'estudiarem millor, perquè s'ha de repetir. I aquestes cosetes, però sempre amb il·lusió, eh? Quan corres, a part de passar-t'ho bé, també, si vols competir una miqueta, has de tenir uns objectius. Doncs, Anna, moltes felicitats pels reptes aconseguits i molta sort per als futurs. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Una persona amb molta humilitat i grans reptes en el seu horitzó. Doncs amb l'Anna Riera tanquem la temporada. Moltes gràcies per haver-nos seguit i fins la propera. Bon estiu i bones vacances.